terra aniron tots els dinosaures. Un meteorit pot mesurar 50 metres o més. És un cos natural originat a l'espai exterior. Les llàgrimes de Sant Llorenç són meteorits que cauen cada estiu i es poden observar des del cel. Som artistes i us presentarem les galàxies. Forma el·líptica o circular. Nombre d'una galàxia. La nostra galàxia és la Via Làctia, en el que es troba el sistema solar. De les tenores i ens presentem la Lluna. La Lluna té un cicle de 28 dies, que és el que tarda en donar la volta a la Terra. La Lluna és rodona. La Lluna és satèl·lit de la Terra. La Lluna està feta de roca i reflecteix la llum del sol. Hola, som els treballadors i us presentem la Terra. La Terra és una esfera. La Terra està feta d'aigua, gas, aire, roques i aigua. Hi ha vida gràcies al clima. Hi ha 100.000 milions d'habitants. I tots els treballadors us presentarem el nostre obra. Els vestits porten botes, guants, mànigues desmuntables, caps, auricular, l'alimentació són aliments deshidratats. Quan no hi ha gravetat, estan flotats. Nosaltres som els anfitrions i ara us presentem els coets. Un coet és un vehicle que també es pot dir de nou espacial. Es parla d'un coet. Aletes per a i un cor. De forma gradual. Pesa 7 quilos o més. Els fluxos de gasos. Som els aplanaments, doncs presentem les estrelles. Una estrella és una enorme esfera de gas calenta. L'estrella més propera és el Sol. Les estrelles calentes són vermelles i les estrelles foques són blaves. La constel·lació com l'Osa Matomborins us presentarem l'univers. El cafè, una gran un cap. L'univers està fet de pols estel·lars, galàxies, planetes, satèl·lits i estrelles. Ens presentem Mercuri, Venus, la Terra i Mart. Tamany del Mercuri, 2.400. Matèria roca i distància de la Terra, 77 milions. 68 quilòmetres, material, mar i terra. 3.397 quilòmetres, material, roca. 55
milions de quilòmetres. Tamany 6.052 quilòmetres. Roca volcànica i distància 42 milions de quilòmetres. Gràcies. Són les castanyades i ens presentem als satèl·lits. Els satèl·lits artificials tenen forma rectangular. El satèl·lit artificial serveixen per les antenes. Els satèl·lits naturals giren en el plàncton. Gràcies. Gràcies. Les tarotes i us vull presentar el Sol. El Sol és una estrella. La temperatura del Sol és molt gran. El Sol està al mig del centre del sistema solar. El Sol és una esfera. El Sol és molt gran.